El rector de la Universitat de València, Esteve Morcillo, ha inaugurat la primera edició de Campus Inclusiu, Campus Sense Límits. Aquesta iniciativa, que forma part del projecte Campus d'Excel·lència Internacional, té com a objectiu donar l'oportunitat a un grup de 9 estudiants amb diverses discapacitats de conèixer les dues universitats públiques de València i valorar les possibilitats que els ofereixen, així com comprobar la seva accessibilitat. Si nos creemos que el sistema educativo debería de ser un sistema educativo integral, si nos creemos que la educación superior no debiera estar de espaldas y divorciada de la educación primaria y de la educación secundaria y de la formación profesional, si concebimos un sistema educativo como un sistema global puesto desde las administraciones públicas con el concurso de los sistemas educativos al servicio de la ciudadanía, no podemos renunciar al talento, no podemos renunciar a aquello que pueden aportar a aquellas personas que llamamos con discapacitat. Campus Inclusiu, Campus Sense Límits, ha sigut fruit d'un conveni subscrit entre el Ministeri d'Educació, la Fundació ONCE i la Fundació Repsol, amb l'objecte de promoure la formació i la continuïtat dels estudis universitaris dels estudiants amb discapacitat. Sens dubte, una oportunitat de continuar avançant en la integració en la comunitat.